Puerca, on parlem doncs, dels secrets del primer poblament d'Europa. Aquí tenim diferents grups i bé, és un viatge que, si més no, alguns o algunes dels que ens esteu escoltant potser ja l'heu fet, perquè alguns ja us coneixem, i d'altres, doncs, que és la primera vegada que ens sentiu parlar i esperem que us agradi, d'acord? Bé, en aquest viatge el que proposem és una mena de viatge en el temps, un viatge a la màquina del temps, ja sabeu que el Wells ens va fer aquesta meravellosa novel·la de la màquina del temps, i en aquesta màquina del temps nosaltres anirem fins als nostres orígens, fins als orígens humans. I sí que és cert que d'això ja en va parlar un personatge que ens apareixerà amb els tres viatges que avui en parlarem, que és en Charles Darwin. És a dir, que tot viatge que ha de parlar doncs, dels orígens de la humanitat, hem de parlar d'evolució, hem de parlar de Darwin i hem de parlar d'altres personatges, tant dones com homes, que van fer-ho tot perquè nosaltres sapiguéssim més coses sobre l'evolució. Concretament, en Darwin, a l'any 1871, va escriure una obra que no és tan coneguda com l'origen de les espècies, que és l'origen de l'ésser humà. I en aquesta obra va dir una cosa molt important, i és el fet de que nosaltres, els humans, compartim amb els primats vius actuals uns ancestres comuns. D'alguna manera, ell mai va dir que els ximpancers eren els nostres avis, sinó que va plantejar d'una manera magistral va ser el fet de dir que els ximpancers i els humans compartim un mateix avantpassat comú. Evidentment, això li va valdre moltes crítiques i ben ferotges. Aquí veiem una de les caricatures que es van publicar l'any 1871 al diari The Hornet, però alhora això no va ser el més escandalós que ens va dir en l'origen de l'ésser humà, sinó que va dir que aquests orígens simiesc, és a dir, aquests avantpassats comuns, els havíem d'anar a buscar al continent africà. Això encara va ser més escandalós, perquè Àfrica en aquella època era vist com un continent d'individus o de persones salvatges, despullades, que no tenien educació, que menjaven amb les mans, i nosaltres, els europeus, concretament els anglesos encara més, doncs érem la civilització. I, en canvi, tot el que n'hi havia fora era el salvatgisme. Però en Darwin no. Darwin no va tenir en compte aquesta visió racista o colonialista de l'època i va pensar, si a l'Àfrica tenim els ximpancers i els goril·les, que són els primats que s'assemblen més a nosaltres, no des d'un punt de vista només morfològic, sinó també conductual, i també tenim humans, doncs el més probable és que sigui a l'Àfrica on visqués alguna vegada aquest origen comú africà. I això va ser, ja us dic, una gran revolució. I certament els nostres estudis, ja sabeu que sóc arqueòleg, sóc naturalista, els estudis que fem sobre el terreny a l'Àfrica, juntament amb els dels meus col·legues i altres que es van iniciar ja a començaments del segle XX, doncs van demostrar que en Darwin tenia raó, que els nostres orígens més arcaics, els primers hominins, els primers homínids, doncs, com aquí a la imatge, doncs, ja sabeu, doncs, del tipus de la Lucy, etc., doncs van viure a l'Àfrica fa molts milions d'anys. Concretament tenim homínids a l'Àfrica de fa, per exemple, 7 milions i 6 milions d'anys. Què és el que ha succeït? Que nosaltres, mentre anem per l'Àfrica, trobem els vestigis tant culturals com biològics dels nostres ancestres més antics. Ja us dic, trobem els artefactes, com el que veieu que tinc aquí a les mans, que fabricaven doncs, aquests homínids. Però alhora, aquests orígens africans van continuar amb una història que els que ens dediquem en aquest terreny de l'evolució humana hem anomenat l'Out of Africa, és a dir, Memòries d'Àfrica, no? La sortida d'Àfrica en aquest cas, no tant per la pel·lícula, sinó pel que significa sortir, no? És a dir, el fet de que marxes de l'Àfrica per anar cap a d'altres continents. I és cert que a partir, per exemple, de 1,6 milions d'anys, 1,5 milió d'anys, els nostres ancestres, els nostres avis i àvies van començar a sortir de l'Àfrica cap a la resta de continents, concretament cap a Europa i cap a Àsia. Després vindria la sortida, quan ja érem Homo sapiens, cap a Amèrica i cap a Austràlia. Però s'ha de dir que en un primer moment, en aquestes datacions d'1,5 milió d'anys, van haver èxodes, van haver excursions, viatges d'homínids que van anar de l'Àfrica fins a Àsia
i a Europa. Bé, i concretament, dins d'aquests que van arribar a Europa, hem de destacar els que seran els protagonistes del nostre viatge d'Atapuerca, i és perquè nosaltres anirem precisament a la província de Burgos per trobar-nos amb tots els jaciments que són a la serra d'Atapuerca. Per suposat, Burgos és una terra molt ben coneguda, doncs, per personatges com el Cid, el Campeador, ja sabeu, envoltats sobretot de llegenda, no? N'hi ha una part històrica, però hi ha també sempre la part de llegenda. De fet, nosaltres tenim a l'hotel, abans us deia l'Anna, doncs, de l'Hotel Cordón, el nostre hotel és a dos passes, és a dir, és aquí al costat, d'aquí el nom de l'hotel, de l'Hotel Cordón, doncs és al costat de la Casa Cordón, que la Casa Cordón és un dels palaus on es diu que es va reunir el Colón, doncs, amb els Reis Catòlics un cop va acabar el primer dels seus viatges. Ja sabeu que n'hi ha molts indrets de la península Ibèrica on sembla ser que es van produir aquestes reunions, i un d'ells és la Casa Cordón. Nosaltres estarem al costat. Per tant, el nostre hotel està en el centre de Burgos, caminant a 10 minuts de la catedral, i aquí, doncs, en aquell lloc fantàstic que és la Casa Cordón, i on aquí, al costat de la font, una mica més enrere, tindríem, doncs, Casa Ojeda, que la Casa Ojeda és un dels restaurants i també botiga de menjars així, tipus delicatessen, no? Tipus gourmet més importants de Burgos. Però, clar, què farem? Com el tema de la humanització, com el tema de l'evolució humana, de vegades, i ho acabo de fer fa uns instants, de vegades emprem noms molt rars, molt estranys. Jo el que vull és que aquest viatge no us penseu que anirem només a parlar de dates i que anirem a parlar només d'homínids, sinó que parlarem de processos. Parlarem de que quan acabem aquest viatge, ens passa amb les viatgeres i viatgers que venen altres edicions del Viatge a Atapuerca, que diuen, ostres, ens hem passat 3 dies immersos en el món dels nostres avantpassats, no? I aquí es tracta d'això, que ens farem una immersió, però passant-ho bé, no? És a dir, que no us m'atrallaré amb informació, però per això és cabdal, és important que fem una classe teòrica quan arribem allà a Burgos, quan arribem amb el tren, ens anirem cap a l'hotel i un cop ja deixem les coses, us emplaçaré a que fem una xerrada per la tarda on parlarem precisament de qüestions relacionades amb l'evolució humana. Ja sabeu que l'arqueologia i la paleontologia tenen una part de treball de camp, però com bé ens ensenya, doncs, el doctor Jones, no?, a les seves pel·lícules de la saga d'Indiana Jones, també hi ha una part, doncs, d'ensenyament a l'aula, no? És també part de la meva feina. Jo soc professor a la universitat i també fem el treball de camp. Per tant, hi ha aquesta vessant, no patiu que no us faré examen, però hi ha aquesta vessant, doncs, de també treball teòric. Aleshores, aquella tarda farem, com us he dit, una classe teòrica i anireu a sopar en llocs que allà la gastronomia de Burgos us encantarà, i el dia següent començarem precisament el treball de camp. Això que us deia, que l'Indiana Jones combina la part docent a les aules amb la part de camp, doncs nosaltres el dia següent anirem a fer una visita als jaciments arqueològics i paleontològics de la Serra de l'Atapuerca. A la classe teòrica de la tarda anterior us hauré fet un context cronològic i un context geogràfic i temàtic, no? I aleshores, doncs, el dia següent ens anem a veure la part pràctica. Aquí en els jaciments farem la visita a 3 llocs molt, molt importants. Un és la Gran Dolina, que és on van aparèixer les restes d'un homínid molt famós, que ha fet famós a Atapuerca, que és la Gran Dolina. També visitarem la cima de l'Elefante, que és on es va trobar unes altres restes d'un homínid. A la classe teòrica ho explicarem amb més detall, però que és un humà que encara no hem especificat, però que té una datació d'1.200.000 anys. I, per suposat, on també han aparegut eines d'1.400.000 anys, és a dir, que ara Atapuerca i Orce són els llocs de la península Ibèrica amb una ocupació humana més antiga. I també tindrem els jaciments de galeria on es van trobar restes d'un homínid que també es troba a la cima de los Huesos, un lloc que nosaltres no podrem visitar perquè es tracta d'una cova que només es pot visitar per part de grups molt reduïts de científics, de només 4 persones, i on s'ha d'accedir amb material d'espeleologia, etcètera, etcètera. Doncs bé, aquí, a la cima de los Huesos i a la galeria, és on van aparèixer els pre-neandertals, que abans s'anomenaven Homo heidelbergensis per part de l'equip d'Atapuerca. Aquests pre-neandertals, de fet, s'ha trobat una família
sencera, podríem dir, de més de 30 individus, doncs a la cima de los huesos, concretament. I, de fet, una de les teories que n'hi ha al voltant doncs, de la cima dels huesos és que va ser un lloc de deposició intencional de cadàvers, és a dir, que es considera que potser podria ser el primer lloc d'enterrament intencionat de la història de l'evolució humana. Aquell mateix dia que anirem a visitar els jaciments de Tapuerca, des d'un punt de vista pràctic, farem també una altra part pràctica, que és el treball de laboratori. Els arqueòlegs, paleantropòlegs, fem treball d'aula, és a dir, treball de classe, fem el treball de camp, però també fem el treball de laboratori. Tot el material que hem trobat l'hem d'analitzar, l'hem d'estudiar. I una de les tècniques que fem servir per reconstruir el nostre passat és l'arqueologia experimental. Això vol dir que anirem al Càrex, perquè el Càrex, que és el centre experimental d'arqueologia que tenen allà a Burgos, allà farem una mica de Sherlock Holmes. Ja sabeu que en el 221B de Baker Street, el gran Sherlock Holmes i el seu company, doncs, el Watson, doncs, es dedicaven a indagar sobre casos treballant amb petites proves, petites evidències que els permetessin reconstruir grans realitats. No? Doncs bé, nosaltres també, a partir de les evidències que són les que trobem de pedra i os en els jaciments arqueològics, reconstruïm com va ser la vida dels nostres ancestres. I això que us ensenyo aquí és arqueologia experimental. Aquí en veieu a l'Àfrica, doncs, tallant pedra, no? Com faria un homínid de fa, en aquest cas, 2,5 milions d'anys, i ho fem perquè després fem servir aquestes eines doncs, per tallar carn, per fabricar eines de fusta, etc. I intentem reproduir tots aquells gestos, totes aquelles accions que es van fer amb les eines que precisament trobem nosaltres en els jaciments arqueològics. Per exemple, el famós Olduvallà del modus U o les famoses destrals que també es troben allà doncs, a Tapuerca i que es troben en altres jaciments, que són les destrals aixalianes del modus 2. Per suposat, farem foc també allà al Centre d'Arqueologia Experimental. Us ensenyarem a disparar amb arc, a disparar amb javelina, és a dir, que d'alguna manera veureu com era la vida dels nostres ancestres doncs, a la serra de Tapuerca. I com evidentment doncs, amb l'arc i les fletxes i les llances no haureu caçat res perquè el primer dia no estem a sa punteria, doncs ens tocarà anar a menjar doncs, en un lloc així de dinar típic de Burgos. Ja us dic que a Burgos es menja molt bé i a la regió. I precisament doncs, a molt a prop de la població de Tapuerca, doncs, el que farem serà un dinar així doncs, de germanor, és a dir, anirem a dinar un menú doncs, típic de la regió i a la tarda, que serà a la tarda del dissabte, doncs, tindreu lliure doncs, per visitar aquells que vulgueu doncs, indrets tan fantàstics com la Catedral de Burgos o els que ja coneixeu o conegueu doncs, la Catedral de Burgos podeu anar al monestir de les Huelgues o a la Cartuja de Miraflores, que serien potser tres dels indrets que més us recomanem. Sí que és cert que haureu d'escollir un d'ells perquè tots tres no us donarà temps a la mateixa tarda, però, si més no, evidentment, fora del que visiteu com a monument, després podeu fer carrers per allà per Burgos perquè val la pena. I continua la classe. Què farem diumenge? Doncs diumenge farem una altra part teòrica, però molt barrejarà pràctica amb teòrica, que és anar al Museu de l'Evolució Humana de Burgos, un museu molt modern, un museu que és dels únics en el món centrats només en l'evolució humana, i allà podrem fer una classe amb models d'homínids des dels més antics trobats a l'Àfrica fins als més moderns trobats a Europa i Àsia, doncs podrem fer una classe doncs, sobre com van evolucionant els nostres ancestres. Per exemple, parlarem de la Lucy, de l'Australopithecus africanus, també parlarem del famós Homo habilis, no? Que veieu aquí a la dreta, o del meu homínid preferit, no? Que és el Fincanthropus boisei, també anomenat Paranthropus boisei, o pels amics anomenat Trencanous. Però vull dir que ja aquests noms ja us explicaré el per què i qui són, què va succeir amb ells, etc. Una de les coses apassionants que té el Museu de l'Evolució Humana de Burgos és que no només podeu veure aquestes rèpliques com les de Manisi o l'Homo ergaster, que se l'anomenava la NBA de la prehistòria perquè podien arribar a fer fa 1.800.000 anys ja podien arribar a fer
doncs, 1,80 m d'alçada, és a dir, que eren molt alts. Doncs bé, una de les coses magistrals que té el Museu de l'Evolució Humana és el fet de que es poden visitar les restes autèntiques trobades en els jaciments de la serra d'Atapuerca. Per exemple, aquí teniu el crani del Miguelón, el crani millor conservat de tota la història de l'evolució humana, perquè fins i tot conserva els petits ossos de l'oïda, és a dir, doncs, els ossos minúsculs de l'oïda s'han conservat, perquè és un crani amb una conservació excepcional. També la famosa pelvis que es va batejar com a Elvis, pel famós moviment de cuixes, no?, que tenia el cantant, la famosa pedra Excalibur, que és una destral de quarsita trobada a l'interior de les cimes huesos, o també les restes autèntiques del Homo antecessor. Evidentment, nosaltres als jaciments no podrem veure aquestes peces perquè s'han de conservar en museus, en llocs segurs, i això ho podré veure al museu. I, per suposat, doncs, sempre us quedarà temps al sortir del museu de fer unes tapes per allà per Burgos, perquè ja a la tarda agafem el tren, doncs, per tornar cap a Barcelona. Bé, aquesta seria la presentació del viatge a Burgos.